Durant la temporada hem visitat sovint Terrassa, on hem descobert pràctiques educatives singulars. Aquest curs hem conegut tres projectes educatius que per tot l'equip del programa han estat molt especials. Primer, perquè ens ajuden a descobrir una part del món educatiu desconeguda per nosaltres. I segon, perquè creiem que contribuïm, en la mesura del que som, a visualitzar l'excel·lent feina que es fa en l'àmbit de l'educació especial. Es tracta de que tots juguin, ningú ajuda ningú, sinó que tots comparteixen aquella sessió. Llavors, per exemple, hi ha una sessió en la qual fem el joc de les cadires adaptat, després també hi ha sessions que fem al pati, amb paracaigudes, o sigui, són 6 sessions, n'hi ha una que anem al centre. El punt de partida per això, quan els nens arriben, és que juguin com a iguals, és a dir, no posem condicions, no diem que uns nens han de fer una cosa i uns nens han de fer l'altra. Els diem a tots el mateix missatge. El canal de comunicació és el mateix per tothom i, per tant, sí que en aquest aspecte som nosaltres els mestres els que hem d'afavorir aquestes dinàmiques que siguin molt igualitàries, és a dir, ningú és millor que l'altre, tothom pot aportar coses a l'altre i és per això que el punt de partida és aquest. El projecte és una col·laboració entre el que és FUPAR, vale, i el que és les Escoles Bressol Municipals de Terrassa. En si hi ha com dos projectes, un que és el de FUPAR, que es relaciona més amb els nois i noies de FUPAR que tenen altres capacitats però que es dediquen més a l'hort, i l'altra part d'aquesta col·laboració és aquí amb l'Escola Bressol Municipal Ginesta, que col·labora una noia també amb diferents capacitats, que ve aquí a fer com d'auxiliar d'Escola Bressol. S'ajuda a veure les emocions, no? A treballar emocions també. O sigui, que aquest afegitó de la diversitat també ens serveix com nexe amb les emocions, que també són diverses, i cada infant, cada persona, adult o petit, també les té, no? Pròpies, amb les seves pròpies vivències, no? I llavors veríem també una manera de fer diferent. Aquest projecte d'aprenentatge i servei és una proposta educativa amb la qual els alumnes de secundària fan un servei amb una senyora del barri que, per les raons que siguin, no pot anar a fer la compra. És aprofitar tota aquesta sortida que fem fora de l'escola per poder treballar diferents àmbits, des del vial, i que ells siguin capaços, quan surtin de l'escola, no dependre de ningú, doncs per anar a algun recurs, o poder anar a un metge o a fer una parada d'autobús i aprofitar-se dels serveis que té la ciutat, a orientar-se.